La Diputació de Girona ha inclòs Vilanera dins un catàleg amb 221 paratges que considera que s'haurien de protegir i que encara no ho estan. El catàleg en qüestió, elaborat entre la Diputació de Girona i l'Associació de Naturalistes de Girona, pretén com a principal objectiu protegir zones d'alt valor natural i paisatgístic de les comarques gironines que estan fora de les figures de control. En total, el document inclou més de 260.000 hectàrees. També recomana la requalificació de diverses zones urbanitzables. El document s'ha elaborat amb l'objectiu que ara els ajuntaments el tinguin en compte a l'hora de plantejar-ne el creixement urbanístic, ja sigui pel seu valor com a connectors biològics, com a zones de transició entre natura i nucli urbà, o bé perquè constitueixen espais amb gran potencial que cal preservar. El document es va presentar dimarts a Vilanova de la Muga i rep el nom de Catàleg d'Espais Naturals de les Comarques Gironines i ha suposat el final d'un llarg treball a la demarcació iniciat l'any 1999 amb la proposta d'un catàleg sobre la Costa Brava. El catàleg es difondrà en forma de CD-ROM interactiu i inclou fins a 221 espais a protegir. Entre aquests s'hi ha inclòs del terme municipal de l'Escala els terrenys de Vilanera com a exemple de terrenys que tenen, dins els seus límits, parcel·les de sòl urbanitzable i on es recomana la seva requalificació per tal de protegir-les. Altres casos semblants són el paratge de la Robina a Castelló d'Empúries o el litoral de Portbou. Entre els espais més significatius que inclou el catàleg s'hi compta, per exemple, el Parc Agrari del Baix Empordà, els Aspres de l'Orlina a l'Alt Empordà o, per exemple, el Serrat de la